Així doncs, la nostra petició de sotmetre una partida del capítol d'inversions a un procés participatiu busca demostrar la viabilitat d'aquest model de govern per tal d'escampar aquesta dinàmica a la totalitat dels capítols dels pressupostos municipals de la ciutat de Girona. Estem en una època en què recordem la importància de la llengua i nosaltres avui també volem reivindicar la importància de lo que és el llenguatge. El concepte de pressupostos participatius fa referència a molt més que el que avui es vol aprovar definitivament. Significa donar la veu a la ciutadania en la gestió de recursos resultants del seu esforç tributari i garantir la transparència i els mecanismes de participació ciutadana perquè això passi. I per posar a la pràctica aquest model de govern cal ser valents i fer una aposta decidida perquè esdevingui una pràctica habitual en el nostre dia a dia. Cal confiar en la maduresa d'una ciutadania que necessita de models com aquest per escurçar l'abisme de desafecció política escampat als carrers. I per reenganxar la ciutadania a la política només ho podem fer dotant-la de més mecanismes participatius, que la facin sentir vertaders actors protagonistes en la presa de decisions a les nostres institucions i per així fer fluir la radicalitat democràtica de la que parlava abans. Cal reconèixer que el fet de debatre la implantació o no d'aquest model participatiu era impensable anys enrere, cal reconèixer-ho. I cal reconèixer que l'actual equip de govern ha admès el seu desconeixement sobre aquest tema. Però entenem que nosaltres podem il·lustrar a l'equip de govern davant d'aquest desconeixement i les al·legacions del reglament de pressupostos participatius aprovat inicialment així ho busquen. Són al·legacions que demanen transparència del procés i els aspectes derivats del mateix, tals com els seus costos econòmics, logístics, etc., que demanen la implicació de tot el teixit associatiu en quelcom tan important com uns pressupostos participatius, que demanen establir mecanismes suficientment participatius per legitimar tot el procés. Demanem l'aclariment de quins criteris objectius ha seguit l'equip de govern per proposar aquest model, partint de la base que els termes criteri i objectius no són els meus companys de viatge. Demanem poder tenir segones opinions professionals i neutres sobre tot el procés i la implicació de l'Ajuntament per permetre-ho. I demanem saber per què el sector ha de fer front a les despeses d'un pont de ciutat que ha estat considerat com a projecte de barri. Sol·licitem que, davant la possibilitat que alguns barris no tinguin la capacitat ni el temps per articular processos suficientment participatius, les partides que els corresponguin es mantinguin lligades a aquells per a qui s'han destinat. I per suposat, i com a propietaris del llenguatge que en som tots els ciutadans, demanem que el canvi de nom d'un reglament que no fa justícia, el terme participació. Són al·legacions que al no haver estat admeses, en principi, demostren la manca de voluntat a l'hora de prendre la signatura dels pressupostos participatius. Tot i que aquest fet s'ha anat repetint en el decurs de tot el procés derivat del reglament que avui ens porta aquí. Ja d'un bon inici, la manca de transparència. Ni una sola acta de les reunions de la comissió mixta. Després, la mateixa comissió mixta. Es varen presentar dues propostes i es va convidar els presents a enviar al·legacions a les dues propostes per elaborar un reglament que les reflectís. Però a la següent reunió resulta que se'ns presenta el reglament resultant sense haver fet públiques les al·legacions rebudes, no les vam veure. Llavors se'ns diu que tenim 10 minuts per estudiar el reglament resultant, per procedir a la votació que l'aprovi, sense poder convocar les assemblees a les nostres entitats que decideixen. I per últim, i a la pregunta de qui podrà efectuar el seu dret a vot, se'ns diu que es votarà segons l'article 3 del reglament que encara havíem de votar. Aquests motius crec que són més que suficients perquè abandonéssim una comissió mixta amb una dinàmica irregular que no reconeixia tot el teixit associatiu i no va aprofundir en els debats sorgits.